Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Salut, estimats radioescoltes, i benvinguts a una nova entrega plena d'il·lusió amb Bernat Artola FM. És un plaer tenir-vos de nou a bord d'aquest viatge de sonor, on la màgia de la ràdio es combina amb el talent excepcional dels nostres petits locutors. En aquest tercer programa, prepareu-vos per a una experiència única, plena de descobriments, somriures i alguna que altra sorpresa divertida. Aquesta vegada hem preparat una paleta de continguts educatius i entretinguts que segur faran volar la vostra imaginació. Benvinguts a Bernat Artola FM. I ara passem a les seccions. Avui tenim de convidats els alumnes de segon de primària. Els alumnes de segon A van a parlar sobre el nostre planeta Terra i els alumnes de segon B ens van a parlar sobre la música. El nostre planeta, la Terra. Dante i Martín ens explicaran l'excursió al planetari. Com vau arribar fins al planetari? En autobús. Què vau fer al planetari? Pues íbamos a estudiar cosas de la Terra. Què vau veure? Un vídeo de los planetas, de las constelaciones y cómo se va a formar el planeta. Què és el que més us va agradar? El vídeo de la Terra. Vos ho vau a passar bé? Sí. Ara Chloe ens explicarà les exposicions que vau fer tots a classe de l'univers. Hem fet unes exposicions de cohetes, galàxies i planetes. Ara Pablo i Danae ens explicaran el que van estudiar a medi del nostre planeta i les manualitats que van fer. Hicimos una manualidad de plastilina con 3 capes de la Terra. La primera era el nucli, la segona era el mantell i la tercera la escorça. I també hem fet una manualitat con unes cartolines que tenien oceans i continents. I ara a Amàlia els explicarà els oceans i els continents. En el planeta Terra antes sols había un continente que se anomenaba Pangea. De ese continente, al pas del temps, se van fer 6 continents que coneixem hoy en dia. Son Amèrica, Àfrica, Àsia, Antàrtida, Oceania i Europa. I ara la classe de segon B ens va parlar sobre la música. Vos agrada la música? Sí! Per què? Perquè anem a classes de música. Toqueu algun instrument musical? Sí. Quin? El piano, el teclat. Com és el vostre instrument? El meu té tecles blanques i negres. El meu té tecles i tens que bufar per a que soni. El meu té tecles i també tens que bufar per a que soni. Jo toco les castanyoles. A quina família pertany? A les cordes. Al vent fusta. I al percussió. Podríeu cantar alguna cançó? Sí. Navidad, Navidad, dulce Navidad, la alegría de este día hay que celebrar. ¡Ey! I podríeu tocar alguna cançó? Sí.
ara Sergio va tocar el teclat. Quina cançó és? La de mariposas. Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. Ara passem a la nostra secció més esportiva. Yo soy Marcos y voy a hablar sobre el Castellón. El 20 de julio de 1922 se reunieron unas 80 personas para votar en nombre del Castellón Fútbol Club y prácticamente en un inicio el equipo iba a llevar pantalón negro y camiseta listada horizontal de colores verdes, naranjas y azules. Verde de los campos, el dorado fruta de las naranjas y el azul del mar. Pero no se encontró en ninguna fábrica ninguna camiseta así, y el gasto era excesivo. Se opta por camisetas blancas, que eran las más baratas. Durante 3 temporadas esa fue la vestimenta del equipo. En el año 1925, tras la llegada de una nueva junta directiva, los jugadores lucieron una camiseta blanquinegra y pantalón blanco, pero muy poco después el periódico El Heraldo anunciaba unos nuevos jerseys para el equipo, una forma de camisa y los colores en rayas blancas y negras. A partir de entonces siempre se le ha llamado el equipo albinegro. I tu, Guillem, nos pots explicar algo sobre el tenis? Sí, clar, el tenis. Origen. Aquest joc el va crear un anglès que es deia Sir Wilton. Com es compten els punts? Primer punt, 15 punts. Segon punt, 30 punts. Tercer punt, 40 punts. Quart punt, joc. Material i jugadors. Material, raqueta i pilota. De 4 jugadors a 2 jugadors. Tipus de camps. Terra batuda, herba i pista ràpida. Rànquing mundial masculí. En primer lloc trobem a Novak Djokovic. En segon lloc trobem a Carlos Alcaraz. I en tercer lloc trobem a Daniil. Rànquing mundial femení. En primer lloc trobem a Iga. En segon lloc trobem a Sabalenka. I en tercer lloc Coco. Moltes gràcies. De res. I per últim, Paula mos explicarà el que ha fet. Yo he hecho una encuesta preguntándoles a 61 personas del colegio qué deporte prefieren. En primer lugar ha quedado fútbol, en segundo lugar básquet y en tercero correr. Estamos hechos unos grandes deportistas. I per últim, benvinguts a la nostra secció musical. Així, a la ràdio escolar, explorarem un món de sons i melodies que et faran vibrar. Descobreix noves cançons, artistes emergents i clàssics atemporals. Prepara't per a submergir-te en l'apassionant univers de la música. Soc Martina i vaig a parlar sobre Shakira. Shakira es una superestrella de la música que nació en Colombia. A la gente le encanta su música y con baila ayuda a los niños en todo el mundo y treballa con UNICEF. Es una artista genial y la canció que més m'agrada és Copa Vacía. I ara que hem compartit aquest temps inoblidable, ens despedim amb un gran agraïment a tots els qui heu estat amb nosaltres. Agraïm especialment als nostres joves locutors, veritables estrelles en aquest firmament radiofònic. Ja sabem que l'aventura no fa més que començar, així que fins a la propera entrega de Bernat Artola FM,
on continuem explorant, aprenent i sobretot gaudint junts d'aquest meravellós viatge radiofònic escolars. Fins aviat! Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat Artola